Més enllà de Barcelona, on es concentra gran part de la població catalana, a la resta del territori del nostre país, ser persona LGTB té una sèrie de contextos diferenciats i dificultats afegides. Les entitats LGTB ja són presents arreu de Catalunya i treballen per millorar la vida de les persones del col·lectiu, una tasca no sempre fàcil. Per això va néixer Catalunya sense armaris, un projecte que ens expliquen Isabena Opisso i Maria Casas del col·lectiu biguetà Tal Com Som i que pretén promoure la visibilitat. És una proposta que neix del Consell Nacional LGTB de Catalunya amb la idea de buscar un punt de trobada de totes les entitats LGTB d'arreu del territori, les que estem situades fora de Barcelona, doncs això, per trobar-nos un dia o durant uns dies i compartir una mica inquietuds i veure de quina manera ens podem ajudar, així com també donar visibilitat fora del que és Barcelona i l'àrea metropolitana de tot el que és la diversitat sexual i afectiva. La idea d'aquestes jornades, quan es van començar a fer, era que fossin anuals o bianuals, però clar, organitzar una cosa d'aquestes dimensions requereix molta feina i no ha sigut fins aquest any que, doncs, en aquest cas, l'associació LGTB Tal Com Som de Vic vam decidir que era un bon moment per la nostra entitat per organitzar-ho i ens semblava que un lloc com Vic i la comarca d'Osona podia ser organitzar unes jornades com aquestes, tenia molt sentit, no? De fet, la idea de les jornades originària era que fos només un dia, un dissabte, i dedicar tot aquell dia a fer tota una sèrie d'activitats vinculades amb el col·lectiu LGTB, però el que ens ha passat des de Tal Com Som, i això jo crec que ha sigut una sort, és que hem anat contactant amb diferents entitats i associacions de Vic i de la comarca que han estat molt predisposades a col·laborar amb nosaltres. Llavors, majoritàriament aquestes entitats i associacions el que ens van proposar és, ostres, per què no fem dediquem una activitat a vosaltres el dia de la setmana que nosaltres habitualment fem la nostra activitat. D'aquesta manera podrem arribar als nostres socis i a la gent que ve a participar de les nostres activitats i aquell dia es trobarà una activitat vinculada amb tot el tema de la diversitat sexual i afectiva. I això ens va semblar molt bona idea, no? I llavors per això se'ns va anar allargant tot una mica i finalment són unes jornades que començaran el dia 26 de maig i acabaran el dia 3 de juny. Durant tots aquests dies hi haurà una activitat pràcticament cada dia, però l'acte central serà el dissabte, dia 31, que aquell dia fem un tipus d'activitats més lúdiques, més familiars, perquè també el que ens interessava i el que volíem era que la gent de Vic, la gent que passeja habitualment un dissabte per Vic amb els seus fills i les seves famílies, doncs s'involucri amb nosaltres i participi del que nosaltres fem. Fem activitats culturals, fem activitats més de debat i de reflexió i de caire polític també, i llavors fem activitats més lúdiques. Dins d'aquestes activitats més lúdiques, el gruix d'aquestes activitats és sobretot el dissabte, no? I llavors el dissabte a la tarda vam decidir que seria un bon moment per fer un taller de dibuix i pintura al carrer, per la canalla, i ens va semblar bona idea fer un taller sobre diversitat familiar. Fer una mica de pedagogia entre els nens i nenes sobre diferents models de família i a partir d'aquesta petita explicació que cada nen o nena que participi en aquest taller exposi un model diferent. Al llarg del territori pensem que hi ha un gran problema de visibilitat i de referents. Hi ha molts menys referents LGTB i la gent LGTB és molt menys visible perquè molta gent ha vingut a viure a Barcelona, la gran ciutat anònima. I aleshores, per això fem les jornades i amb el darrer any pensem que hem aconseguit moltes coses perquè hem aconseguit que ajuntaments que mai havien penjat la bandera, el 28 de juny i el 17 de maig la pengin i això dona una gran visibilitat a la població de que encara que siguem nombrosament menys perquè molts han vingut a viure a Barcelona, el col·lectiu LGTB hi és i és possible viure a la comarca i els temps han canviat molt, socialment estan canviant, queda molta feina per fer, però sobretot animem a la gent que no cal que vinguin a viure a Barcelona perquè al territori també es pot viure sent LGTB.